de violència contra la parella adolescent, que és en l'àmbit en què treballem nosaltres, i us presentem nosaltres en nombre d'un grup molt gros, que és el que hem estat fent en la recerca durant tot aquest any. El nostre equip està format per psicòlogues, per treballadores socials i educadors. Havíem pensat que podríem fer dues línies per explicar una mica educar-nos en el que és el marc de justícia juvenil i les respostes que es donen per poder facilitar la comprensió de les dades que hem pogut obtenir. Nosaltres treballem amb joves que venen al nostre servei perquè tenen una denúncia i són presumptes infractors o infractores d'uns fets que s'han comès quan ells tenen edat entre 14 i 18 anys. Quan arriben, la fiscalia decideix quines alternatives pot donar. En aquest cas, en el cas dels menors, la llei ens permet donar dues vies, dues alternatives. La via extrajudicial, que és la possibilitat de que els nois i noies puguin participar en un programa de mediació, i la via ordinària, que és la via judicial. Per poder participar en la mediació hi ha una sèrie de condicions, tant pels menors com per les víctimes. En el cas dels menors s'han de fer càrrec de la situació, de responsabilitat, s'han de fer càrrec del que ha passat. És voluntari, han de voler participar i a més han de tenir capacitat per fer-ho, és a dir, han de posar solucions sobre la taula per intentar resoldre el que ha passat i han de mostrar capacitat per poder assumir una mica els compromisos que han adoptat d'acord amb l'altra part. No? Per part de la víctima també hi ha d'haver-hi voluntarietat, ha de voler participar, ha de ser interessant per ella haver participat a veure un benefici, o sigui, no se l'ha d'obligar, i a més també en aquest sentit hauria de tenir capacitat també se l'avaluaria. El programa és conduït per una mediadora. En el cas de l'assessorament tècnic, el que es demana al fiscal és un informe psicosocial sobre la situació dels menors i en aquells casos on la situació és més gravosa, el fiscal pot demanar una situació que se'n diu cautelar, que ja les dades més endavant, i el jutge en tot cas decideix si procedeix o no a posar una mesura educativa de forma immediata. Nosaltres el que us volem presentar avui és aquest estudi, donat que en aquests dos últims anys hem detectat que ha augmentat les denúncies de violència contra la parella, fet que ens ha preocupat, i d'alguna manera el nostre interès era conèixer una mica de manera objectiva i quantificable quines són les característiques dels menors que ens arriben i també saber quins casos són els reals que tenim, no? Donat que ens trobem que davant d'una denúncia de violència contra la parella les qualificacions fiscals són diverses, coaccions, amenaces, injúries. Llavors ens interessava saber realment amb quina població estem treballant i quins són els casos aquests que volíem investigar. El nostre objectiu principal és conèixer les característiques sociodemogràfiques, judicials i psicològiques dels menors i també les característiques sociodemogràfiques de les víctimes. Per què sociodemogràfiques? Doncs perquè, com ja us avançarem més endavant en la metodologia, nosaltres hem utilitzat l'atestat policial en l'ocupat de les víctimes, només podem disposar d'aquest tipus de característiques, les sociodemogràfiques. Els objectius secundaris són diversos, entre altres intentar generar quins són els elements que faciliten aquest tipus de construcció de relacions de parella, fer un aprofundiment teòric sobre la situació i veure les investigacions i la tipologia de casos que tenim de violència contra la parella en menors, intentar comparar-lo amb els adults, quantificar, com us he dit anteriorment, quins casos reals són els que tenem i també saber quines són les respostes judicials que s'estan donant des del nostre àmbit. La mostra inicialment era de 120 casos, atesos tant des del programa d'assessorament com de mediació i casos que han entrat al nostre servei des del gener del 2007 fins a juny del 2010. Per, com abans us he explicat, aquests casos tenen diferents qualificacions fiscals, amb la qual cosa per poder esbrinar els casos reals hem hagut d'utilitzar o fer ús de la nostra base de dades que tenim els tècnics, amb la qual cosa aquests 120 casos al final s'han convertit en 90, que eren els casos reals de violència contra la parella. La metodologia que hem utilitzat ha estat revisar la literatura científica, definir les variables per l'estudi i fer un protocol de recollida de dades amb el manual d'instruccions per poder fer l'anàlisi. Per fer cuidats en l'anàlisi de les dades hem utilitzat els informes tècnics, les dades de l'expedient judicial, atestats i les coordinacions amb els professionals referents que portaven el cas en aquells casos que s'ha considerat necessari, s'han fet reunions, anàlisis estadístiques, resultats i les conclusions que són les que avui us presentarem.
Les variables que s'han analitzat en el cas dels agressors són sociodemogràfiques, històriques, clíniques, interpersonals, socials, jurídiques i les relatives a les relacions, a les característiques de la relació de parella. En el cas de les víctimes, són variables sociodemogràfiques, que són sexe, edat, l'edat en què ha iniciat la relació, quin és el país d'origen, el lloc de residència i si estan, en el moment de veure'ls, en tractament psicològic o psiquiàtric. Pel que fa a les característiques de la mostra respecte al sexe, com podeu veure en el gràfic, ens trobem que, sorprenentment, en un 29% dels casos les agressores són noies i en un 71% dels casos són nois. Sí, i també comentar-vos que de la població que vam analitzar vam trobar que en dos casos eren parelles del mateix sexe. Si relacionem edat amb sexe, vam trobar que la meitat dels agressors tenien 17 anys, i un quart aproximadament 16, i les víctimes, la majoria entre 15 i 17. Amb la qual cosa, d'alguna manera podríem dir que havíem trobat que amb el pas del temps hi havia com més probabilitat o més incís de aquest tipus d'actuacions més violentes en la parella. Respecte al país d'origen, tant en l'agressor com en la víctima, ens trobem que la majoria són autòctons. I seguint en el mateix, o sigui, seguint aquest ordre i de major a menor, d'origen sud-americà i centroamericà, del Magreb i de l'Àfrica subsahariana. Únicament sí que m'agradaria destacar que en el cas de la població llatinoamericana, la nostra mostra està sobrerepresentada. Bueno, pel que fa a l'estatus socioeconòmic, va ser un dels factors que vam voler estudiar perquè la literatura científica d'alguna manera sí que feia una relació directa, no?, entre el fet de tenir un nivell adquisitiu més baix i les probabilitats de presentar conductes violentes. Doncs nosaltres hem trobat, la nostra mostra no ha estat així. Valoraven les persones que en un 75% la seva situació econòmica era suficient, com podeu veure en el gràfic que us presentem. Bueno, pel que fa a l'ocupació actual dels estudis assolits, d'alguna manera, una de les coses que em sobta és que el 43% dels nois i noies estaven en situació inactiva i estudiant o treballant, doncs, un 53% aproximadament. Dels que estan estudiant, la majoria estan fent l'ESO i en una menor proporció estaven fent algun curs formatiu d'hora mitjà o un programa o una programació més adaptada. I de la mostra únicament van destacar un cas que estava cursant estudis superiors, en aquest cas batxillerat. Bueno, els resultats, començarem presentant-los pel que fa a les variables històriques. De les variables històriques, les variables que havíem analitzat havien estat maltracte infantil, violència intrafamiliar, l'habilitat, escassa, si hi havia presència d'escassa habilitat de les pares per educar, i seria separació dels progenitors. Nosaltres el que havíem trobat en la nostra població, el que hem trobat és que només un 9% presenta maltracte infantil i un 15% havia viscut violència intrafamiliar. D'alguna manera aquesta és una de les variables que volíem estudiar perquè sí que és cert que en els estudis el que exposaven és que si hi havia una exposició en un context familiar violent, d'alguna manera hi havia més probabilitats que emergeixi una situació de violència contra la parella més endavant, no? N'hi havia d'altres estudis que el que consideraven era que en principi tampoc hi havia una relació tan directa, que depenia de la freqüència, de la intensitat, si hi havia hagut major o menor presència. Llavors a nosaltres d'alguna manera sí que ens havia sorprès aquestes dades, esperàvem trobar-les més altes. Pel que fa a l'escassa habilitat per educar els seus fills, que d'alguna manera sí que hi havia relació entre una habilitat més, un tipus d'educació més punitiva, amb la presència de conductes més violentes, nosaltres hem trobat un 50% amb dificultats per poder contenir, per poder educar els fills. I en el 35% pares que s'havien separat. Les variables clíniques, aquestes fan referència a les característiques de personalitat tant de nois i noies estudiants. En aquesta àrea nosaltres hem trobat força dificultats per obtenir dades. Les variables clíniques que hem estudiat han estat baixa autoestima, dificultats de control de la ira, impulsivitat, la violència, acceptar la violència com una forma vàlida de resoldre els conflictes, tenir actituds i creences tradicionals respecte als rols de gènere, i d'aquestes variables, les que nosaltres hem trobat amb major proporció de dades, han estat la impulsivitat i les dificultats de control de la ira, les que destacaríem de forma més rellevant.
Altres variables que hem intentat estudiar han estat si havia presència de sintomatologia depressiva o ansiosa, si es presentava algun tipus de trastorn psicopatològic, absència d'empatia i si s'observaven distorsions cognitives. Pel que fa al consum, hem detectat que en un 58% dels casos els menors informaven que hi havia un abús d'algun consum de tòxics i el que més destaquen eren alcohol els caps de setmana i cannabis de forma diària. Vale, ara us deixaré la meva companya, la Sandra, que us explicarà la resta de resultats. Jo continuaré amb l'apartat de variables interpersonals. Aquí hem... Ara? Sí, ara s'escolta, perdoneu. Doncs, com estava parlant, començaré per l'apartat de variables interpersonals, on hem volgut analitzar o recollir les dades en relació a si presentaven o no baixes habilitats socials i si presentaven mancances en quant a les habilitats per resoldre els problemes interpersonals. I hem obtingut que en la nostra població, per voltant d'entre el 20 i el 30%, mostraven aquest tipus de mancances en quant a falta d'assertivitat, una mancança en quant a l'escolta activa, en les relacions interpersonals i dificultats a l'hora d'enfrontar-se als problemes entre les relacions de les persones del seu entorn, ja sigui d'una manera evitativa o proactiva amb violència. Pel que fa a l'apartat de les variables socials, vam destacar que aquesta àrea seria de rellevància, ja que la població estudiada s'ubica en l'adolescència i el grup d'iguals moltes vegades influència o és una posició rellevant per sobre dels pares o de la família més propera. En aquest apartat destacar que gairebé un quart de la mostra presentava una manca de recolzament social del seu entorn, és a dir, un suport i una contenció per part de referents adults o socials, així com una elevada influenciabilitat dels seus iguals, és a dir, que es deixaven guiar moltes vegades de forma negativa per seus iguals. Sí que vam trobar important a l'inici de la investigació detectar si el seu grup d'iguals feia ús d'aquesta violència en les relacions sentimentals, però no vam obtenir dades suficients per concloure aquests resultats. En quant a la naturalesa dels fets, vàrem detectar que el Ministeri Fiscal, que és l'encarregat de rebre la denúncia i fer la tipificació dels fets delictius, va puntuar en un 82% de la nostra població, de la nostra mostra de nois i noies agressores, en un 82% els fets denunciats. I per contra, en una menor proporció, un 18%, com a falta. Si observem en diferenciació de gènere, els nois presentaven una major proporció en quant a la tipificació de delictes, és a dir, cometien fets o agressions o maltractaments de forma més greu que les noies agressores. Pel que fa a les variables jurídiques, la meva companya la Sheila ja us ha explicat una mica que en el nostre servei podem atendre un programa de mediació o d'assessorament, és a dir, que va per la via judicial. En la nostra població hem obtingut que el 40% dels agressors i de les agressores optaven per un programa de mediació, d'intentar resoldre l'expedient judicial i la denúncia a través d'una mediació i reparació a la víctima. Front al 47% que optava per una solució judicial. I el 13% restant feia el doble programa, és a dir, perquè considerava que la mediadora o el fiscal que amb la mediació no era prou i llavors feien també una resposta alternativa judicial. Respecte a aquest 40% que van dur a terme un programa de mediació, gairebé el 80% de la mostra va obtenir un resultat positiu en la mediació, és a dir, que es va resoldre el conflicte o la denúncia a través d'una reparació a la víctima. És a dir, que les dues parts van entendre, així com el mediador i posteriorment el fiscal, que hi havia una reparació i una solució del problema. També s'ha de dir que
que el 20% restant, el programa de mediació no va ser favorable, podria ser doncs, per diferents motius, o perquè no es va arribar finalment als acords pactats, o perquè no hi havia capacitat suficient per part d'una de les dues parts per resoldre-ho a través de la via de la reparació i la mediació. Continuant amb l'apartat de les variables jurídiques, estarem aquí en el gràfic que se'ls presenta, és la naturalesa o la tipologia dels fets delictius. En quant als nois, observem doncs, una major variabilitat, és a dir, obtenien puntuacions en violència física, sexual, psicològica, assetjament i altres tipus de maltractament com podrien ser doncs, el control econòmic o el control de la forma de vestir, per exemple. I també tenien presentat una major intensitat d'aquestes tipologies delictives i en canvi les noies era una menor variabilitat, una menor intensitat. Però sí que destacar que la segona puntuació més elevada que obtenien les noies agressores eren assetjament, és a dir, que majoritàriament el que feien era doncs, perseguir a la seva parella o a la seva exparella, trucades constants, control d'on estava, on s'ubicava, amb qui relacionava, etc. En quant a, finalment, com va finalitzar els casos que ens van arribar al nostre servei, vam obtenir que el 34% va finalitzar per un sobreseïment en quant a la reparació de la víctima, es va fer favorable al programa de mediació. El 21% restant dels sobreseïments podia haver estat degut perquè no s'havien obtingut prou indicis, perquè havia prescrit el fet delictiu, o també perquè des dels nostres professionals, assessors o mediadors havien considerat que ja s'havia tingut prou retet amb tot el procediment judicial, hi havia hagut una resposta per part dels progenitors i el noi doncs, havia reconegut i havia acceptat doncs, els fets. Del 45% restant tindríem doncs, que un 20% encara estava en procés d'instrucció, no s'havia resolt, i la resta, 20%, havia obtingut una mesura educativa imposada per un jutjat, per un jutge. No? Com a la mesura educativa que en primera proporció s'aplicava seria la llibertat vigilada, que consistiria doncs, que un delegat faci un seguiment, un control, una supervisió d'aquell noi durant el període que formés part la mesura educativa. La Sheila abans també ens ha comentat que un altre possible programa que nosaltres treballem és el procediment cautelar, són aquells casos, per la seva rellevància o per la seva gravetat dels fets, el Ministeri Fiscal considera o valora que s'ha de fer un estudi en 72 hores d'urgència per valorar si aquell noi o aquella noia aleshores necessiten una intervenció intensiva i de forma directa. Llavors, el 62% de les denúncies de violència contra la parella que havíem estudiat passaven per un procediment cautelar. També entenem o hipotetitzem doncs, una major alarma no? quan estem parlant de violència contra la parella, una alarma social i dels mitjans, llavors sí que hi havia una entrada superior a la resta d'altra tipologia de fets, però un cop havia estat explorat tant pel Ministeri Fiscal com pel professional com per l'assessor i valorat també doncs, pel jutge, tan sols el 26% obtenia una resposta cautelar, obtenia una resposta directa, la resta passava per procediment ordinari. I també destacar doncs, en quant a qui posava la denúncia, majoritàriament amb un 82% obteníem que era la víctima, sempre si era menor acompanyada d'algun adult referent, però era la víctima qui posava directament la denúncia i seguidament doncs, era algun familiar proper o altres professionals de l'àmbit de la salut i també doncs, de professors o tutors que coneixien o tenien constància dels fets delictius. El que us expliquem en aquest gràfic una mica és la distància o la proporció del temps transcorregut entre els fets i les diferents intervencions. Podríem dividir-ho entre dos blocs, que seria un primer bloc, la nostra intervenció, que seria dels fets fins a la primera entrevista i fins a la nostra doncs, entrega de l'informe o la resolució del programa de mediació i reparació, que no seria superior a 5 mesos, però per contra tindríem que la resposta final judicial superaria doncs, l'any. No?
una mica el que ens plantejàvem és que sobretot amb la població que estem atenent en l'adolescència o l'aprenentatge, no? la causa i l'efecte o la conseqüència dels teus actes, quan més proper en el temps se fa un aprenentatge més consolidat, considerem doncs, que aquest temps transcorregut de més d'un any doncs, seria perjudicial de cara doncs, a la mesura educativa i a la resposta que se'ls està donant en aquest tipus de menors. Pel que fa a l'apartat de les característiques de la relació de parella, destacaríem doncs, que gairebé el 60% de la nostra població referia o informava de que hi havia hagut conflictes anteriors en la relació sentimental previs doncs, a aquesta denúncia i que un 13,5% havia fet un trencament o una pausa en aquesta relació sentimental. En quant a, doncs, a l'edat d'inici dels agressors i les agressores que iniciaven aquesta relació sentimental estaria doncs, entre els 15 i els 16 anys, de forma doncs, la meitat de la nostra aproximadament. També tindríem de forma sorprenent que la relació sentimental referien doncs, que de mitjana tenien superior a un any, estaria pel voltant dels 16 mesos de duració i que com a mínim teníem un mes des de la relació sentimental i com a màxim havien estat 4 anys de mantenir el noviatge. I que un altre factor de risc que vam analitzar serien els esdeveniments vitals estressants, com teníem que més de la meitat de la mostra havia patit en la seva trajectòria personal, que serien, per exemple, doncs, separació dels progenitors, morts sobtades d'alguns referents, embaràs per part de la parella, fracàs escolar, etc. Un cop vam analitzar les variables o factors de risc que consideràvem que era també rellevància per a l'estudi, vam analitzar si existia una correlació significativa amb aquests factors de risc i la reincidència posterior de subjectes. Vam obtenir tres variables o tres factors de risc que sí que correlacionaven de forma significativa. El primer d'ells seria el consum de substàncies tòxiques, que siguin legals o il·legals. No? Com ha comentat anteriorment la meva companya, la Sheila, majoritàriament el consum era d'alcohol, com un desinhibidor del comportament, i també el cànnabis. També vam obtenir una major proporció, una major correlació significativa en quant a si els reincidents presentaven una major proporció o percentatge de baixes habilitats socials a l'hora doncs, de relacionar-se amb els seus iguals i amb els referents del seu entorn. I finalment, la tercera variable que vam obtenir doncs, una correlació significativa va ser la manca o l'absència d'empatia, entesa doncs, d'entendre els sentiments o els pensaments de les persones del nostre entorn i respondre en consonància. Els reincidents presentaven una menor proporció d'empatia respecte als primaris. Sí que vam obtenir una major proporció d'altres factors de risc en quant als reincidents, explicades com podria ser el sexe o la baixa autoestima o la impulsivitat, però aquestes correlacions no van donar de forma significativa. Sí que van tenir una major proporció, però no podríem parlar de significació. I ja finalment, per concloure i destacar quatre idees generades de la nostra presentació i de la nostra investigació, destacar doncs, la donada les característiques i la limitació de la nostra població, de la nostra mostra, no podem doncs, establir una relació directa de causa-efecte quant als factors de risc analitzats, però sí que podem destacar doncs, la presència de factors de risc que habitualment són presents en aquest tipus de problemàtiques o de maltractaments contra la parella. El que destacàvem sobretot era doncs, això, la presència del consum de substàncies tòxiques, l'absència d'empatia i la manca d'habilitats socials per part dels agressors i de les agressores. En quant a la diferència de gènere, ens ha sobtat, doncs, ens ha sorprès no? la proporció del gènere femení respecte a altres investigacions en població adulta, que no havien obtingut doncs, aquesta proporció tan elevada. Nosaltres doncs, hem hipotetitzat no? que potser les noies d'avui en dia o de la nostra societat, del nostre entorn, presenten majors característiques masculinitzades, no? els rols de gènere s'han igualat, potser presenten aquest tipus de patrons també més prototípics en l'etapa adultesa
que ens trobem en altres investigacions. I també ens havíem trobat en alguns casos de denúncies creuades, que això també podria ser conseqüent d'aquesta puntuació en el gènere femení. Però tot i això, sí que destaquem que els nois eren més actuadors, tenien una major proporció en quant a gènere i també la major gravetat dels delictes, una major proporció de violència física contra les seves parelles o exparelles. I en quant a les diferències que hem trobat en les poblacions o les investigacions respecte a menors i adults, destacar que la mediació podria ser una alternativa més per resoldre els problemes d'aquest tipus de població adolescent quan ens arriben a la jurisdicció juvenil. Estem obtenint uns resultats positius en aquest sentit. Però també, front als adults, tenim unes mesures educatives i unes respostes judicials menys gravoses i unes respostes menys immediates, ja que en l'adultesa o en la jurisdicció d'adults existeixen els judicis ràpids i nosaltres obtenim això, que la mesura quan s'aplica és gairebé passat o transcorregut més d'un any. I tenim també pocs internaments. I moltes gràcies per la vostra assistència i per la vostra atenció i ara deixem el torn als nostres col·legues.